Santa Eulàlia de Riuprimer és un poble de 1.300 habitants, aproximadament. Està a 6 quilòmetres de Vic. I quina estructura de personal tenim? Tenim una plantilla de personal, que som un secretari interventor, jo mateixa, una administrativa i una auxiliar administrativa. Totes funcionàries. Tenim un operari de serveis i instal·lacions, personal laboral. Després tenim extern, un arquitecte que ens ve un dia i mig a la setmana. Un enginyer que ve quan, a la carta, quan el demanem, quan ens fa falta. I tenim contractats els serveis externs, els serveis informàtics. Veieu que som poc personal, però la veritat que ben organitzat i ben avingut. Mira, formo part d'aquest grup de prova pilot de Diputació, juntament amb els ajuntaments que ha dit en Joan, Santa Eugènia, Fogueroles, Masies de Roda i Santa Eulàlia. Però jo us exposaré, seré molt simple, Joan ha fet una intervenció molt bé, jo seré més simple. Què us diré? Com va començar la nostra aventura cap aquí? On som i quina experiència hem tingut amb la implantació dels serveis de CETIVA? I la meva i la nostra impressió personal, perquè hem comentat una mica en grup i tots coincidim com ens ha anat i l'experiència que hem tingut. Com va començar la nostra experiència? En primer lloc, voldria dir-vos, perquè no us espanteu, que nosaltres també, quan vam veure administració digital, tot de lleis noves, la de contractació, tot plegat, ens va caure una mica el món a sobre. Vam començar a tenir trucades de diferents proveïdors, oferint diferents serveis, oferint gestors d'expedients, i va haver un dels proveïdors que ens va convidar uns quants ajuntaments conjuntament. Entre aquests ajuntaments hi érem els quatre que hem format part de la prova pilot. Ens van fer la presentació, tot molt bé, tot molt correcte, però encara vam sortir més espantats. Vam dir, a veure, què ens passa? Hem de contractar un gestor d'expedients. Com fem la contractació d'uns serveis tan tècnic que no sabem on som? Com després ho coordinem amb tot? Ens vam espantar, vam dir, a veure, la llei preveu que la Diputació ens faci l'assistència, és a dir, consideràvem que això havia de fer un ens. I sabíem, per altra part, que la Diputació començava a parlar de fer-ho. Sí que he de dir que dèiem, bueno, ha anat tard, ho ha fet... quan... A veure, no sé, jo no voldria dir... Està molt clar. Però és igual, ho ha acabat fent. Què vam fer? Els quatre ajuntaments van dir, saps què? Cobrim-se les espatlles i demanem assistència a Diputació. Vam demanar assistència, però paral·lelament vam dir, bueno, enviar un document i deixar-ho així, no sé si quedarà allà en un calaix. Vam insistir, vam trucar, ens vam posar en contacte amb ells i ens vam oferir a més per dir, a veure, si ho poseu en marxa tot això, nosaltres estem disposats a ser prova pilot i tirar-ho entre tots endavant, perquè com a ajuntaments individuals veiem que és un esforç per tots i que nosaltres sols, que a veure, que no podem. També he de dir que el nostre oferiment va semblar que interessava Diputació, ja que els permetia provar una implantació en grup, vam dir, bueno, ja ho farem conjuntament i tal. I bueno, vam començar-ho a fer. No vol dir que tots haguem anat igual, ho hem fet igual, però sí que ens hem anat reunint i bueno, ens ha funcionat. Llavors, per què vam escollir aquest camí? En primer lloc, perquè per la confiança que tenim en Diputació de Barcelona, però amb l'experiència que hem tingut en tots els àmbits. Pensem que els ajuntaments necessiten servei, i no diners, perquè ens busquem la vida, fer un contracte amb un o amb l'altre, perquè tot això ens complica encara més la vida i sabem la feina que tenim. Ja us he dit que nosaltres tenim una estructura de personal molt petita pels habitants que tenim i tot recau sempre en les mateixes persones i bueno, no avançaríem. Per tant, veiem dificultats. I a més, pensem que els municipis petits, abordar aquest repte amb una política de subvencions seria ineficient, que això no funcionaria. Potser aquests serveis que ens ha ofert doncs, són
ho havia d'haver fet abans, però és igual, això és aigua passada, i penso que on som, què cal, que tot ens funcioni bé i que la Diputació hi posi els recursos suficients perquè la implantació es faci tan ràpidament i tècnicament com sigui possible i la prestació dels serveis sigui tan exitosa com ho és en els altres àmbits. On som? Quina experiència hem tingut fins al moment amb la implantació dels serveis SetDiva? En primer lloc us diré que el projecte, com ha dit en Joan, ens ha implicat a tot el personal de l'Ajuntament i a l'alcalde, que juguen un paper molt important. I quan dic tot el personal, dic tot, tot. I en el nostre cas l'alcalde ha estat un impulsor més. S'ha adaptat perfectament, signa electrònicament des del primer dia, fa el seguiment perfecte del signe d'OC i a veure, entre tots estem contents. Però això per la nostra part. Però per part de Diputació també us he de dir que tots els actors, des dels arxivers itinerants que tenim, des del Servei de Tecnologia de la Informació i el Gabinet d'Innovació Digital, també estan coordinats a la perfecció i ofereixen aquest servei global i nosaltres ens hem també coordinat amb ells a la perfecció. Llavors, jo aquí l'experiència que hem tingut és que si els ajuntaments petits que sou propers i esteu en condicions de SetDiva i us interessa, que suposo que sí que us interessa, perquè, bueno, per mi és la millor solució, que també us coordineu, perquè a veure, hem fet reunions conjuntes al Consell Comarcal, a cada ajuntament, després, a veure, també és veritat que hem fet algun esmorzar, que també hem rigut una mica, que hem posat en comú, això cada vegada que ens feien una formació dèiem, bueno, acabàvem tots molt bé, i bé, fins a aquest moment, on som ara? Hem fet la primera fase de la implantació. Evidentment ens van dir, tot el grup aquest d'innovació, que tindríem problemes perquè, esclar, ho posàvem a prova. La veritat és que sí, que han sortit cosetes, però també és veritat que només ens faltava que agafar el telèfon i a l'altra part del telèfon teníem una assistència fantàstica, d'avui per demà ens ho resolien tot. Ens hem sentit molt acompanyats en tot moment i que, a veure, i que penso que tenim la primera fase ben assumida. Estem fins a registre i ara ens ve la segona part. Nosaltres hem demanat també la gestió que ens incorpori la gestió digital de la despesa. El dimarts ja comencem a fer l'anàlisi de veure com ho farem. I bueno, estem a punt i convençuts i esperant començar la segona fase, que la tenim molt propera, que comprendrà el gestor d'expedients i la signatura electrònica. Esperem que ho superarem igualment aquesta fase com l'altra. I a veure, jo us voldria repetir, com ha dit en Joan, que hem de treballar com una organització, que n'estem convençuts, perquè ens hem hagut de coordinar tots i que cadascú tindria maneres de treballar, algú li costa més adaptar-se, especialment als externs. La veritat és que, tot i que diuen, oh, jo només faig l'informe, però estic d'acord que no és només l'informe, que s'hauran d'adaptar i que, a veure, que estem en un canvi individual, en un context de canvi general. Bueno, confiem en el gestor d'expedients que ens ajudarà tot això i que hem d'utilitzar les eines i que ho hem de fer perquè, bueno, no podem treballar ja més així, la llei ens obliga, ens ve tot a sobre. No, bueno. Què us voldria dir ara? Per últim, la nostra impressió personal. A veure, jo, quan l'equip del SetDiva ens va dir us farem la presentació del projecte, vam quedar una mica sorpresos perquè què ens va semblar? Era molt millor del que esperàvem. Fins a, en aquell moment els proveïdors ens oferien un gestor d'expedients i esclar, què vam veure aquí? Vam veure un enllaç amb tots els serveis de Diputació, era una cosa molt global, era una cosa molt estudiada, teníem el suport al darrere, sabem que Diputació no ens falla, que quan s'hi posa, s'hi posa, ho sabem tots per els que treballeu amb Cicalwin, amb Padró d'Habitants, amb el GIA, a veure, sabem que no t'has de preocupar ni coordinar res més, que estan al dia, que ho posen tot el dia, i, bueno, i que aquest servei digital era millor que el fes Diputació que un altre proveïdor, que després
o quebre l'empresa, has de tornar a fer una contractació, has de canviar, ho veiem tot molt complicat. Però a veure, una cosa era el servei digital i l'altra era l'equip de persones que hi havia al darrere. És que ho tinc de dir perquè aquest grup, aquest equip que hi ha de Diputació és immillorable, és fantàstic. Jo no diré pas noms perquè me'n deixaria, però tot en conjunt. Ens hem sentit molt acompanyats i molt bé. Què diria? Que encoratjo tots els que són aquí a que s'apuntin al projecte perquè realment s'hi ha de pujar, no podem quedar al marge, la llei tard o d'hora, i que el servei funcionarà i funcionarà molt bé perquè estem convençudíssims. I bé, no voldria acabar sense donar-vos les gràcies, especialment a tots els que ens han acompanyat a l'aventura, l'equip de gabinet d'innovació, els arxivers, que també els tenim sovint a veure com posem tota la documentació, els de l'empresa del programa, perquè també era telefonar i en el moment no trigaven a donar la solució. I bueno, i moltes gràcies a tots. Gràcies.